jovent, deixeu la feina, preparem-nos a sortir, esmolem de pressa l'eina, per quan toqui anar a ferir, per donar-lo crit d'alerta, la campana està amatent, i abans d'hora ja es desperta, dins del cor l'enardiment. Au, jovent, via fora, sometent. Au, jovent, via fora, sometent. Deixa gent entrevessada, que ho té tot empoderat, eixa trempa ens ha robada, nostra pau i llibertat. Més ja us ve l'hora darrere, ja us arriba l'escarment, sortim tots a la cacera d'aquests nous espanyinements. Au, jovent, via fora, sometent. Au, jovent, via fora, sometent. Nostres feixes adobades amb afany hem conreat, fins que a còpia de suades li hem fet créixer el nostre blat, perquè el blat nos és la vida, la família i el sostén, i aquests lladres en partida la collita es van prenent. Au, jovent, via fora, sometent. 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 Bona tarda a tothom, benvinguts al pòrtic de la 24a edició de la Fira Mediterrània en homenatge a Jordi Fàbregas, que malauradament i inesperadament ens va deixar aquest gener. Un agraïment especial a la Fira Mediterrània, al Teatre Cursal, a l'Associació d'Arrel, per convidar-nos a tot l'equip del Centre Artesà Tradicionarius a crear i a fer conjuntament aquest pòrtic dedicat al Jordi, amb aquest merescudíssim i indispensable homenatge. Un homenatge, doncs, al Jordi músic, al Jordi gestor i activista cultural, amic i company, com a agraïment per la seva implicació i el seu impuls imparable en la cultura catalana a les darreres dècades, i també com a personatge clau i fundacional de la música tradicional catalana. Com heu pogut veure, les seves arrels al Bages i la seva forta vinculació i implicació amb la cultura popular han estat el punt de partida d'aquest pòrtic. L'Escola Municipal de Música Cal Moliner del seu poble natal, Sallent, ha iniciat el pòrtic amb la interpretació d'una composició seva, el Ball Nou, i a continuació hem pogut escoltar l'arranjament que en van fer del Ball de Bruixes, que va fer també el Jordi, i que molts haureu reconegut segurament de la versió que després van dur als escenaris a través del repertori del Pont d'Arcalís. A continuació també hem pogut escoltar el cor manresà Incordis, amb un dels temes més destacats del repertori del Jordi, Amau Jovent, del grup Coses, amb qui va compartir vida i música. I abans de continuar, donem la paraula a la companya de vida del Jordi, la Lola Capdevila, que ens acompanya també aquesta tarda amb el seu fill Pol, a qui volem també fer arribar tot el nostre escalf. Un aplaudiment per la Lola. Una mica més amunt, potser.
Hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. No estic gaire acostumada a parlar des de dalt d'un escenari, o sigui que perdoneu. Estem envoltats d'amics, d'amigues, de família, de companys de la puta mili, però de fa 50 anys, de companyes meves d'infermeria, d'amics de fa molt poc temps del Jordi i d'amics de tota, ja ho he dit, de tota la vida, i també del Toni, representant el Departament de Cultura del nostre govern. Gràcies a l'Escola de Música Cal Moliner i la seva directora, Ruth, per aquesta introducció que m'ha recordat quan de joves el Jordi i jo anàvem de Sallent a Manresa. Veníem a la capital, com moltes altres persones, adolescents i joves, que vivíem o havíem nascut a un poble, en el nostre cas som de Sallent, i veníem de Sallent a Manresa. Sempre veníem aquí per remenar llibres, veure pel·lícules prohibides, algun cinefòrum que no arribava al poble, per estudiar també, i també per fer algun cigarret d'amagat, i tornàvem una altra vegada al poble. Els cotxes de línia era el transport públic que utilitzàvem la majoria. Va ser en un d'aquests trajectes de Manresa a Sallent, quan tornàvem, que el Jordi em va explicar que estudiava peritatge mercantil. Estic segura que molts no ho sabeu, això. Però que ell es dedicaria a la música. Això sí que ho sabeu. Ho tenia clar, i així va ser. Gràcies també al Cor Incordis, que amb aquesta cançó ens ha transportat al grup Coses, on tot va començar. Després, un munt de projectes que tothom ja coneix, fins al darrer Almanac 40 anys, que va ser el seu darrer somni. També vull esmentar que va ser en aquesta ciutat que el Jordi va rebre amb molta il·lusió el Premi Bages de Cultura 2016. Li feia molta il·lusió perquè li donaven aquí, a Manresa, a prop de Sallent. També vivíem aquí a Manresa. Avui serà una tarda màgica de records i nostàlgies. Intentarem, i serà molt emotiva pel Pol i per mi. Ja ho esteu veient, perdoneu. He escrit alguna cosa, però em venen tantes coses al cap mentre estic llegint que és un disbarat tot plegat. Per acabar, voldria explicar com vivíem a casa la Fira Mediterrània. Puc assegurar-vos que el Jordi estava entusiasmat i s'hi va implicar des del primer moment. Deia que hi havia els ingredients necessaris perquè això funcionés, i ha funcionat. Músics, programadors, espais de debat, relleu generacional, recolzament del govern i alguns mitjans de comunicació. No sempre prou a l'alçada de les circumstàncies i de la nostra música, ni abans ni ara. Potser hauríem de fer un botellón quan acabem. El Jordi sempre va ser-hi, com hi seria avui si pogués. El conseller de Cultura i bon amic Lluís Puig. A l'agenda familiar hi havia marcats en vermell els dies de la fira, eren sagrats. Enguany, malauradament, el cos del Jordi ha fallat i no hi pot ser. Però hi ha la seva ànima, us ben asseguro que hi és. Gràcies a tots els organitzadors, director de la fira, companys, els tècnics també que fan que tot això funcioni, que el Jordi sempre el recordava en tots els concerts. Gràcies, amics, perquè gràcies a tots, a tothom, el Jordi enguany, una vegada més, és aquí a la Fira Mediterrània. Moltes gràcies a tothom. Amunt i crits, i endavant. Sí, m'he descuidat una cosa de dir. Haureu vist que porto aquesta pinça, val? Pels músics, les pinces d'estendre roba són molt, molt importants. D'ençà que varen agafar els nostres representants del govern i vam començar molts de nosaltres amb llaços i reclamant la seva llibertat, el Jordi portava aquesta pinça amb una clau de sol. I avui me l'he volgut posar per vosaltres i en el seu record. Gràcies.
que encara us vull explicar com hem creat aquest pòrtic després d'aquestes paraules tan boniques de la Lola. Iniciem, doncs, ara un recorregut que hem creat, com us deia, conjuntament amb la Fira, amb el Centre de Tradicionarios, amb el Teatre Cursal i amb la Sessió d'Arrel. Hem creat aquest recorregut especial que primer hem començat amb aquesta vinculació vegenca a través de l'Escola de Música de Sallent i del Cor Incordis, i ara continuem en aquest recorregut especial i únic perquè tornen a la vida aquestes formacions tan emblemàtiques que tots coneixeu, que han acompanyat també el Jordi en gran part de la seva trajectòria. Estem parlant de tornar a la vida aquesta tarda de primera nota, també del Pont d'Arcalís, amb Artur Blasco, amb les violines, amb Marc Egea. També hi haurà per aquí els companys d'Orbalia Rurana, el Toni Torrecrossa i el Carles Gil, que han vingut també des del País Valencià per acompanyar-nos en aquesta tarda. I també tenim amics i companys, músics que han compartit escenari, que han compartit música i vida amb el Jordi, que no han volgut tampoc perdre's aquesta tarda, i tot no poder ser-hi físicament. Han volgut acompanyar-nos a través d'un vídeo que ens han enviat. Uns d'ells són els Ariondassa del Piemont, que podreu escoltar després, i ara us deixaré amb un vídeo del grup Coses, que també han volgut ser-hi presents. Així doncs, iniciem aquest recorregut musical a través de la vida del Jordi, de la mà de tots aquests músics coneguts, amics, companys, que són referents de la música tradicional de casa nostra. Gaudiu del pòrtic i això va per tu, Jordi. Hola, sóc en Miquel Estrada. I jo, el Ton Rulló. El Ton, jo i en Jordi, que ens va deixar, Jordi Fàbregas, vam fer el grup Coses. Vam viure molt intensament durant, bàsicament, els anys 70. De fet, ens vam conèixer molt abans, vam conèixer que érem molt jovenets. 18 anys teníem. 17-18 anys, sí, aquella època. Ens vam conèixer i vam estar a Manresa fundant un grup també amb tota una altra colla de gent de poesia i música. La Roda, es deia La Roda. El grup La Roda, sí, vam cantar bàsicament per la comarca. Però llavors, seriosament, ja ens vam trobar a Barcelona i vam començar el grup, i ja el vam posar el nom de grup Coses. A principis dels 70. El Jordi va ser una persona molt creativa sempre, a part d'una gran persona, no cal que ho diguem. La gent que l'hem conegut, un gran músic, una persona amb una intensitat i una capacitat de treball grandiosa. I dels primers dels 70, al finals dels 70, que és quan es dissol el grup, d'alguna manera nosaltres, més que un grup musical, vam ser una gran família, una bona família, perquè de principis a finals dels 70 vam viure junts, el Jordi, el Miquel i jo, amb la Ima i la Lola, i compartíem, la Ima feia de tècnic de so, la Lola feia de mànager, vam fer bolos per un tubo. Vam viure com una comunitat, compartint-ho tot, el bo i dolent. I ens hem acompanyat sempre, o sigui, més enllà del grup Coses, quan vam desfer el grup, que era ja a finals dels 70s, cadascú va seguir la seva vida, però no vam deixar mai de ser amics i de reunir-nos amb els pares, els fills, totes les famílies, ens hem trobat sempre. I seguim amb això. El trobem molt a faltar, el Jordi, molt. Jordi, allà on siguis, bon viatge, amic. T'estimem molt.
Bona tarda. Avui estem aquí i ens hem retrobat amics, músics, gent que l'estimàveu i els que vau compartir moments amb ell. Avui volem homenatjar i compartir la música que tant li agradava al Jordi. També volem que la Lola i el Pol rebin el nostre escalf, de tot cor. Hem començat amb un tema de primera nota que es diu El ball de l'Embrolla, juntament amb la Mare de Déu del Vinyet. Aquest el fèiem servir perquè la gent veiés una dansa col·lectiva. I ara seguirem amb la Marxa dels Segadors, que diu la tradició, que es tocava quan algun pagès estava malalt, necessitava ajut per la sega o per les feines del camp, es tocava aquesta melodia i la gent sabia que havien d'anar a ajudar algú. Però per tocar aquest tema convidem que entrin a l'escenari en representació d'Eurbalia Rurana, el Toni Torregrossa i el Carles Gil. Un fort aplaudiment per ells, sisplau.
Infinites gràcies, que dèiem en primera nota. Infinites gràcies. Ja ho ha dit tot Eduard. La majoria de la gent que pujarem a l'escenari esta vesprada ens hem conegut per mediació de Jordi Fàbregas. És un concert amb molta emoció. Bé, seguirem endavant, doncs. S'acaben d'incorporar el mestre Tito Pelés i en Jordi Maria Macalla. Un aplaudiment, no? I ara farem un tema que està dedicat a un sant molt especial, Sant Rorro, que està dedicat a... Bueno, és el patró dels borratxos i la gent de malviure, i per aquí dalt i per aquí baix també n'hi ha uns quants. Un sant tan, que de petit, en lloc de pit, volia porró allà. Sant Rorro. Sant Rorro era un sant miraculós que per a fer-se un got no ha sigut mai pereós. Quan era xiquet i apenas parlava, anava a les tendes i s'emborratxava. Quan se feu més majoret i augmentar la devoció, no sabia passar dia sense agarrar la farró. I per on passava tenia amistat amb les taverneres que venen fiar. Aplega un dia Sant Rorro, no tenia una guileta, se n'anà de bon matí a visitar a l'aixeta i com no podia fer-se una copeta, digué que el deixaren de baix de l'aixeta. Aplega un dia Sant Rorro, a la tenda se n'anà i aplegava a la tenda, molt resolt i campejat. El tendero deia, senyor Serafí, tinga la camisa i posa un toc de vi. Cuiros de vi, un carro es va estancar i el carreter apurant a Sant Rorro es va clamar. I entre Sant Rorro i un altre borratxo es veuen el vi i veuen el carro. Quan Sant Rorro es va morir, tots els devots acudiren i com eren tan amics per dur el taüt renyiren i 12 corones li varen posar i en comptes de lluites 3 barrots ben grans. Adiós Sant Rorro dichoso, com has quedat res a veure, dona salut als borratxos i bones ganes de veure. Vereis Sant Rorro i cau-lo en memòria i a tots els borratxos es vol que la glòria.
Infinites gràcies. Sabeu que Jordi va estar molt entusiasmat amb moltes produccions, no? Una de les que vam treballar molt a gust i que ell va ser des del primer moment un dels esperonadors era aquell disc Màrmol dedicat amb textos de Joan Soler i Amigó dedicat a la immigració forçada per la mar Mediterrània. I aquí hi ha una de les perles que hem cantat moltes voltes en Urbàlia amb Jordi Fàbregas i, com no, amb tots els companys que hi ha així. La rondalla dels tres a buscar fortuna. Una vegada pomes i raïm, figues i castanyes, era un pare i una mare, pomes i raïm, figues i castanyes, de Bolívia o del Gabon, pomes i raïm, figues i melons, que tenien 3 xicons, pomes i raïm, figues i melons. El més gran diu a son pare, pomes i raïm, figues i castanyes, que se'n vol anar de casa, pomes i raïm, figues i castanyes, la mare no té raons, pomes i raïm, figues i melons, descobrir-lo de petons, pomes i raïm, figues i melons. La patera on ell remava, pomes i raïm, figues i castanyes, amb la mar esvalotada, pomes i raïm, figues i castanyes, naufragar i se'n va anar al fons, pomes i raïm, figues i melons, ell projectes i il·lusions, pomes i raïm, figues i melons. Passat 4 setmanes, pomes i raïm, figues i castanyes, pare i mare encara el planyen, pomes i raïm, figues i castanyes, i ja migra el fill segon, pomes i raïm, figues i melons, mare ja va tu al món, pomes i raïm, figues i melons. De tan lluny no val que els plore, pomes i raïm, figues i castanyes, a través del locutori, pomes i raïm, figues i castanyes, els envia escalerons, pomes i raïm, figues i melons, per la caixa de pensions, pomes i raïm, figues i melons. Ja sent internet l'enganya, pomes i raïm, figues i castanyes, d'enviar els euros que guanya, pomes i raïm, figues i castanyes, perquè ja ha pres la lliçó, pomes i raïm, figues i melons, de la globalització, pomes i raïm, figues i melons, d'Uruguai a Catalunya, pomes i raïm, castanyes, del Magrib al Piemont, pomes i raïm, melons, del Nepal fins a Gascunya, pomes i raïm, castanyes, tots venim d'un tercer món, pomes i raïm, melons. Les rondalles que s'expliquen, pomes i raïm, castanyes, a la vora dels fogons, pomes i raïm, melons. Per més que acaben felices, pomes i raïm, castanyes, són relats de desercions, pomes i raïm, melons.
vanitosa que per pobre m'han deixat, que cavalem 700 duros, a Pons no en trobareu cap, que cavalem 700 duros, a Pons no en trobareu cap. Sanauja fa el jovent que alegre està. Aquí passa la nafrada, els gossos la van donar. Aquí passa la nafrada, els gossos la van donar. La vanitosa que per pobre m'han deixat, que cavalem 700 duros, a Pons no en trobareu cap, que cavalem 700 duros, a Pons no en trobareu cap. Moltes gràcies. El Marc Egea és el que ha tocat la viola de roda, un fort aplaudiment per a ell, sisplau. I ara canviem de formació amb aquest homenatge al Jordi. Fins ara érem primera nota i ara serem el Pont d'Arcalís amb el Marc Figuerola a la guitarra, la
Aplaudiment, sisplau. La Cati Plana a l'acordió. I abans no l'he presentat, però és el Quim Soler el que està tocant la bateria. I seguim endavant ara dels treballs que vam fer amb el Pont d'Arcalís, una polca dels començaments del grup que es diu la polca del 2 de març. Aquesta va ser recollida per l'Artur Blasco del repertori de diversos grups de música tradicional de la Catalunya Nord. L'arranjament és del Jordi. Moltíssimes gràcies. Ara ens agradaria convidar per fer el següent tema a l'escenari a l'Artur Blasco. Sense ell hagués estat impossible el Pont d'Arcalís. Sense el Jordi i l'Artur, aquest grup hagués estat impossible. Artur, com vulguis. Farem els cigalons de Canal.
Adeu-siau, cigalots, borrasqueiros de Canala, lo tolleu de lo Manel, lo llop que els acompanyava. Lo tolleu de lo Manel, lo llop que els acompanyava. Adeu-siau, cigalots, borrasqueros de Canala. Lo llop se'n feia el valent, tras dels altres caminava. Anaven tocant los ballets amb una canya escardada. Anaven tocant los ballets amb una canya escardada. El llop se'n feia el valent, tras dels altres caminava. Argelagues romanís i foscor de matinada, tornaven los cigalots de la festa de Canala. Tornaven los cigalots de la festa de Canala. Argelagues romanins i foscor de matinada. Aiguardent i gots trencats i el músic que no parava, flabiol i tamboret i aquell bot mai s'acabava. Flabiol i tamboret i aquell bot mai s'acabava. Aiguardents i gots trencats i el músic que no parava. Adeu-siau, cigalots, borrasqueros de Canala. Lo tolleu de lo Manel, lo llop que els acompanyava. Lo tolleu de lo Manel, lo llop que els acompanyava. Adeu-siau, cigalots, borrasqueros de Canala. Fa qui sap els anys que un dictaire de cançons del Berguedà va fer una cançó a lletra i música dedicada a una noia que era tan maca, que li deien la flor del pèsol. Jo la vaig recollir a casa d'en Ramon Prat de Bagà, que era l'aguatzil del poble, i la vaig proposar a en Jordi Fàbregas que posés a consideració de tots per incorporar-la al repertori del Pont d'Arcalís. I en Jordi Fàbregas va fer ell l'arranjament d'aquest tema, que diu així.
Pobles noves són dictades per Don Marc el 3 d'abril. Tretes són per una noia de 18 anys molt gentil, que n'és filla de la selva, de la vall de Santa Agnès. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. Les belleses de la noia jo us les aniré explicant. No és alta ni és baixa i té el caminar elegant. Un front ample, ple de gràcia, li llueix sense posar-hi res. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. Té la cara blanca i fina, lluïda com el marfil, i una rosa a cada galta, collides al mes d'abril. I un clotet en té a la barba que li afavoreix molt més. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. Ell en té una cavallera, qui la veu ni queda estrany. No és rossa ni és negra, sinó en té el color castany. La dent blanca i menudeta i aquell mirat tan entès. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. Els pares d'aquesta noia n'han tingut molts pretendents i ara diu volen casar-la perquè no li passi el temps. Diu que la volen casada amb hereu ric i pagès. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. Allà al pont de l'Armentera s'ha trobat amb un xicot. El fadrí l'ha demanada i ella li ha dit que no. Diu que no es vol casar encara i que en pensa trobar més. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. El fadrí que ara festeja fins ha arribat a dir que si no es pot casar amb ella vol matar-la i fugir. N'ha fet molts passos per ella i no n'ha aprofitat res. Li diuen la flor del pèsol de tan bonica que n'és. Jo he fet tot el batxillerat aquí a l'Institut de Manresa, perquè he viscut molts anys, i quasi entre Santpedor i Manresa. I aquí, al Teatre Cursal, els diumenges i algun dissabte, i ramassàvem 4 monedes i veníem a veure alguna pel·lícula. Van estrenar Hilda en aquells anys. I hi havia un porter, que era el Miquel, li dèiem el Miquelot, que era també guardià del casino. I quan nosaltres, clar, anàvem a dalt, allà al galliner, però no arribava per més. I quan s'adormia, que s'adormia sovint, de puntetes ens colàvem aquí on sou vosaltres ara. Bé, seguim. Ara tocarem un repertori de la col·laboració entre el Pont d'Arcalís i les violines, que les tenim aquí darrere i us les vull presentar. Tenim la Clara Ribatallada,
l'acordió diatònic, i amb els violins, la Simone Lambrecht, la Núria Balcells i la Rebeca Macaulay. I farem una pregària per fer ploure. Us hem de dir que allà on es canta, plou. Sí, o aquí igual s'engeguen els aspersors perquè hi ha molt de fum, no sé. Però sí, l'última vegada vam haver de tocar allà a l'església aquella, ens va fotre a ploure. Sí. Un any a Múrcia varen fer un concert i patien una sequera terrible, el riu Segura era sec, tot, i vam dir, us farem ploure, es van posar molt contents. El segon dia ens van telefonar, està plovent, l'endemà que veu marxar, i estem en inundació ja. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, aigua més aigua. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, aigua més aigua, la terra n'és amanta. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque, la reia no hi entre. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque, la reia no hi entre, lo blat se mos mor. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, aigua més aigua, la terra n'és amanta, la terra se mos seque, la reia no hi entre, lo blat se mos mor, misericòrdia, Senyor. Sant Cristó de Conques, trobat a Covet, doneu-mos
doneu-mos aigua, que tenim set. Doneu-mos aigua, que tenim set. Sant Cristó de Conques, trobat a Codet. Seguim amb aquest repertori del pont i les violines. Ara amb un tema que porta per títol Era morisca de Vilac. A veure si l'Artur vol explicar alguna cosa d'aquest tema. Bé, és una cançó que jo vaig recollir per allà als anys 80, a Era Valdaran, al poble de Vilamós. D'allà es veu molt bé, des de la façana de l'Ajuntament es veu l'Aneto, magnífic. I vàrem anar una tarda amb Cisco Sant Beat, Cisco de Vilac, acordionista i cantant, que ja no hi és, que jo hi vaig aprendre moltes cançons araneses i algunes les hem incorporat al repertori. Cisco i jo portàvem l'acordió i amb un banc a la façana de l'Ajuntament de Vilamós veient l'Aneto ens vam veure una ampolla de vi molt competent i varen cantar unes quantes cançons. Una d'elles és Era morisca. Maria Inés va per Santa Gemma e porti la penna, tu passant per Sant Germes, Liga a l'erma en el sospès, era morisca si ben varada, l'intre la penna ara mainada, era mainada i espavilada, parece que el tot era mainada. També baixes, al que no se canse, Camin que va pellant, i també baixe tu cantar. Era morisca si ben varada, l'intre la penna ara mainada, era mainada i espavilada, parece que el tot era mainada. Per a costa, baixera carrera, saltant, baran cantant, a cabera esta cuixin cuixant. Era morisca si ben varada, l'intre la penna ara mainada, era mainada i espavilada, parece que el tot era mainada. que la plaça és pobresa massa, a Sant Fèlix Montcada, la tortilla rosa, coca i vin blanc, era morisca si ben varada, l'intre la penna ara mainada, era mainada i espavilada, parece que el tot era mainada. I ara, un pas doble. El pas doble de l'Estavet Ubac. També arranjament del Jordi.
mia, quanti ricordi, quanti ricordi. Allora, la prima volta che abbiamo conosciuto il Pondar Calisse, che allora si chiamavano La Primera Nota, eravamo a San Maurizio di Conzano. Mi ricordo. Dopo il concerto a Folkermesse a Casale. Che festa meravigliosa, in quel locale una festa stupenda, tremenda, fino alle 4 del mattino. Una festa ma da bonda, da stessa. E non finì, intanto che suonavo, che favo, il padrone del bar e la sua famiglia gli avevano via, gli avevano ferie. Ma chiudete voi quando avete finito, ma lasciate il bar. Mamma mia. Capisci che adesso pensando bene, al Jordi, perlomeno per me, un madrubin mon, no? Ma in mon. E la lasciata una stra ben anticaia, no? Nell'ambito della musica tradizionale, no? Una stra fratellanza, d'amicizia, no? Soprattutto per noi altri, io penso. Vera suonate come fai tutta la carpa, lì ad Arseghe, la trovata. E poi ricordo ancora la fideuase, i gambas. E il Tribunal della Catalogna. Il Tribunal della Catalogna, bello. Quasi bei ricordi, però spero cultura, amicizia, gran rispetto. Sì. E una che si può dire? Un congiunto. No, la medesima cultura. Sì, la cultura, lingua e cultura assuma lì, assuma fratelli, la cultura e la musica. Senti, i poduma fare niente, fumo mai una cosa. Grande Jordi. A Jordi, visca Catalogna, visca il Piemonte. Viva il Piemonte, Piasi. Quines paraules més boniques, des del Piemont. M'he emocionat i tot. Bueno, que ho estic tota la nit, tota la tarda. Ara farem l'última, però no em puc deixar de presentar gent. Tocant el violí i la que ens ha posat d'acord a tots i organitzant tot el cotarro, ha fet una feinada increïble, de veritat. Carol Duran. Allà al darrere tenim... Està tocant, en alguns temes ha tocat la guitarra i el baix alhora. És en Pep López. Acabarem amb un tema que es diu Guarda la luna, guaita la lluna, i segur que quan la mirem sempre hi veurem el Jordi. Guarda la luna come la cammina, la passa ai monti, guarda la luna come la cammina, la passa ai monti, domani tornerà. Ce ne manca un tocco, ce ne manca un tocco, ce ne manca un tocco a Lubinei. Quanto sei bella, ce ne manca un tocco, ce ne manca un tocco, ce ne manca un tocco a Lubinei. Quanto sei bella, mi fai innamorare.
serra demà ja tornarà. Si li manca un tros, si li manca un tros, si li manca un tros, li poso jo. Mira si és guapa, mira si és guapa. Si li manca un tros, si li manca un tros, si li manca un tros, li poso jo. Mira si és guapa, que em va enamorar. Guaita la lluna com ella camina, passa la serra, guaita la lluna com ella camina, passa la serra, demà ja hi tornarà. Si li manca un tros, si li manca un tros, si li manca un tros, li poso jo. Mira si és guapa, mira si és guapa, si li manca un tros, si li manca un tros, si li manca un tros, li poso jo. Mira si és guapa. Farem un bis. Abans, però, m'agradaria que aplaudissiu fortament a tota la gent, els tècnics del teatre que han treballat de valent, tècnic, monitors, llums, a tots. Moltes gràcies. I de bis, li hem de dir, hem de tocar el tema que surt un sant pel mig. No? Sant Rorro. Jo crec que és perquè deu costar, quan vas has begut una mica massa. Rorro deu costar de dir. Era un sant miraculós que
segut mai pereós. Quan era xiquet i apenes parlava, anava a les tendes i s'emborratxava. Quan se feu més majoret i augmenta la devoció, no sabia passar dia sense agarrar la farró. I per on passava tenia amistat a les taverneres que ven enviar. Aplega un dia Sant Rorro, no tenia una aguileta, se n'anà de bon matí a visitar a l'aixeta. I com no podia fer una copeta, digué que el deixaren de baix de l'aixeta. Aplega un dia Sant Rorro, a la tenda se n'anà i aplegava a la tenda molt resolt i campejat. El tendero deia, senyor Serafí, tinc a la camisa i poseu un cop de vi. Cuiros de vi, un carro es va estacar i el carreter apurat a Sant Rorro es va clamar. I entre Sant Rorro i un altre borratxo es veuen el vi i trauen el carro. Quan Sant Rorro es va morir, tots els devots acudiren i com eren tan amics, per dur el taüt renyiren. I 12 corones li varen posar i en comptes de llistes les barrots de gran. Adiós Sant Rorro dichoso, no m'has quedat res a veure. Dona salut als borratxos i bones ganes de beure.